Bon dia! Aquí estem, la Carla, el Sergio, el Ferran i la Judit, que us venim a presentar la petita història d'Àngel Guimerà. Àngel Guimerà va néixer el 1845 a Santa Cruz de Tenerife, de mare canària i pare català. La seva formació inicial a l'illa va ser completament en castellà. La llengua catalana la va aprendre als 8 anys. Es va traslladar amb la seva família a Catalunya i es va instal·lar al Vendrell, a la vila del seu pare. L'any 1870 se'n va anar a viure a Barcelona, on va entrar en contacte amb el moviment de la Renaixença. Tot i que començà escrivint poesia, va ser com a dramaturg que va aconseguir gran èxit i prestigi popular. Una sèrie de circumstàncies personals i familiars, com la de no ser originari de Catalunya, haver nascut de pares que encara no eren casats, així com un fracàs sentimental en la seva joventut, van influir en el seu caràcter i, sobretot, ho tenim present en obres com Maricel. A més de l'activitat literària, Guimerà fou conegut com a activista del catalanisme polític, fet que el convertí en una de les personalitats més notables del seu temps. El 1889 va presidir els Jocs Florals. El 1909 se li va fer un gran homenatge a la plaça Catalunya, a Barcelona, i quan morí, el 1924, el seu enterrament constituí una gran manifestació de dol. Tot i que va començar tard a escriure teatre, als 34 anys, la seva dedicació va ser llarga i plena, com ho demostren els títols publicats. La seva extensa obra, notable per unir a una aparença romàntica els elements principals del realisme, el van fer un dels màxims exponents de la Renaixença o ressorgiment de les lletres catalanes a finals del segle XIX. Podem dividir les seves obres en 3 etapes. La primera etapa de la seva producció, iniciada amb la Gala Placídia, 1879, és plenament romàntica i escriu drames històrics en vers. Comprèn un conjunt de drames històrics que estan caracteritzats perquè estan escrits en versos decasíl·labs. Eren tragèdies on recreava temps i ambients passats, i amb una gran quantitat de personatges. Les seves obres d'aquesta etapa es mostren molt influenciades per les de Victor Hugo i Shakespeare, però la millor d'aquesta etapa és Maricel, 1888. Aquesta obra se situa durant la primera meitat del segle XVII. Narra la història d'amor impossible entre Blanca, una cristiana, i Said, un morisc. Aquesta etapa és tancada amb l'obra de Rei i Monjo, 1890. Els temes de la primera etapa són el realisme i la natura. A partir de 1890 s'inicia una segona etapa en què Guimerà comença a escriure drames realistes en prosa. S'aproxima al llenguatge col·loquial, situa l'acció a la Catalunya contemporània i tracta problemes del moment. Tot i aquestes característiques que donen realisme a l'obra, Guimerà encara continua amb una visió del món i dels homes plenament romàntica. Aquesta és l'etapa de plenitud artística, amb obres com Maria Rosa, 1894, Terra Baixa, 1896 i La filla del mar, 1900, en què el conflicte central gira entorn de la possessió amorosa. Els 3 llibres de la trilogia tenien en comú una estructura mateixa. El plantejament exposava els problemes, els quals determinaven el transcurs dels esdeveniments durant el nus, i en el desenllaç, les passions individuals dels protagonistes desemboquen en la violència col·lectiva. El tema de la segona etapa és el drama rural. A partir de 1900, Guimerà procurà renovar el seu teatre adaptant-lo als nous corrents estètics, però no arriba a aconseguir-ho del tot. Va intentar connectar amb el modernisme regeneracionista amb l'Aranya, el 1907, i més tard ho intenta amb el modernisme simbolista, amb obres com La Santa Espina, el 1907, i La Reina Vella, el 1908. Així, però, Guimerà no va aconseguir l'èxit popular com ho havia fet a l'etapa anterior. Doncs bé, nois, nosaltres ja hem acabat aquí, no? Perquè jo no puc quedar més i ja m'estic estressant perquè no tenim temps i no ho entregarem i... Vale, sí. Hem acabat. Doncs moltes gràcies per la vostra atenció i esperem que us hagi agradat. Adeu!